Hem sentit el terratrèmol. Anem a veure si les últimes obres produïdes pel servei de manteniment no han trastocat res. No han patit cap mal, està tot perfecte. Esta pintura haurà caigut pel terratrèmol? Si n'hi ha un pla de manteniment? Anem a visitar els xavals que estaran entrenant, a veure si està tot correcte. Això ho hauríem posat en previsió el possible terratrèmol. Han eixit taques en els frontons. Això hi haurà que dur-ho a quarto mil·lennium. El terratrèmol ha tret fins els òxids i la pintura de les portes. Acaba de passar el pla de manteniment anual de les zones esportives. Valles doblades, les graderies han corregut tot, el terratrèmol ha fet efecte.